Cinema d'estiu Gandia. Aquest estiu fan cinema a les places, tenim que anar. I com anem? Jo tinc que anar sí o sí. I ha que portar entrepà. Aquest estiu podràs veure totes les que vulguis. Disculpeu, voldreu algo més? Acabem i anem al cinema, jo convide. gaudix del millor cinema. Cinema d'estiu a les places de Gandia. Has agafat un trepà, Maria? Espereu-me! Va, que no arribarem. Al cine jo aniré. Això hi ha que celebrar-ho! T'esperem.